Hola, avui estem amb el Marc i li farem unes preguntes. Què vas sentir la primera vegada que vas entrar a l'institut? Vergonya i tranquil·litat perquè vaig veure que no era per tant. Notes algun canvi en tu mateix després dels instituts? Sí, he sentit que he canviat molt amb mi mateix i amb la gent. Què vols fer quan surtis de l'institut? Un batxillerat o un institut. Com puntuaries l'Institut de Valdeu? Moltes gràcies. Hola, avui estem amb el Genís i li farem unes preguntes. Què és el que més t'agrada a l'institut? El pati. Quin és el teu propòsit durant aquest curs? Aprovar totes. Quina és l'assignatura que més t'agrada? Educació física. Per què? Perquè és molt divertida. I la que menys? Mates. Per què? Perquè és molt difícil. I com puntues el nostre institut del Valdeu? 7. Per què? Perquè té investigació. Moltes gràcies. Hola, avui estem amb la Mia i li farem unes preguntes. Què vas sentir la primera vegada que vas entrar a l'institut? Tenia por i nervis perquè vaig començar a mitjà del curs i doncs em donava por i vergonya de si m'acceptarien els companys o no. Vas notar algun canvi en tu mateixa després de 2 anys a l'institut? Només que he crescut i he madurat, però res més. Què és el que vols fer quan surtis de l'institut? Batxillerat i una carrera a la Universitat de Bioquímica. Com puntuaries l'Institut del Valdeu? Un 6,5. Gràcies. Hola, avui estem amb la Niuma i li farem unes preguntes. Què vas sentir la primera vegada que vas entrar a l'institut? Vaig estar molt nerviosa per la gent que m'anava a conèixer. Notes algun canvi en tu mateixa després de 2 anys a l'institut? No he notat ningú canvi. Què vols fer quan surtis de l'institut? Vull fer química. Com puntuaries l'Institut del Valdeu? Un 8. Per què? Perquè és un lloc on t'ensenya molt i aprendes moltes coses. Vale, gràcies. Hola, avui estem amb la Maria i li farem unes preguntes. Què voldries fer quan sortis de l'institut? M'agradaria entrar a un batxillerat. Quina és l'assignatura que més t'agrada? I la que menys? Educació física. Què és el que més t'agrada del nostre institut? Els mestres. I com et puntues al Valdeu? 9,5. Moltes gràcies. Hola, avui estem amb l'Arnau i li farem unes preguntes. Què vols fer quan surtis de l'institut? Un grau, però encara no sé de què. Quines són les assignatures que més t'agraden? Educació física, I quina és la que menys? socials, Què és el que més t'agrada del nostre institut? el pati, I quina nota li poses del Valdeu? 7, 8. Vale, moltes gràcies. Hola, avui estem amb el Derek i li farem unes preguntes. Què voldries fer quan surtis de l'institut? M'agradaria ser youtuber, Quina és l'assignatura que més t'agrada? educació física, I quina menys? català. Què és el que més t'agrada de l'institut? El que més m'agrada és que el pati sigui molt ampli per jugar amb els meus amics a futbol i diverses cosetes. Quin número li poses del Valdeu? Un 6, Moltes gràcies. de res. Hola, avui estem amb la Daniela i li farem unes preguntes. Què vols fer quan surtis de l'institut? Vull ser arquitecta. Quina és l'assignatura que més t'agrada? L'assignatura que més m'agrada és català. I quina menys? Mates. Què és el que més t'agrada de l'institut? El pati. I quina nota li poses del Valdeu? Moltes gràcies.